Ruixat de lletres. Aquest és el títol de l'obra que exposa Joan Brossa a la Capella de Sant Corneli, que tanca el cicle d'autors conceptuals. A la inauguració, que va tenir lloc dissabte a les 7 de la tarda, es van reunir un bon grup d'amics i coneguts del poeta. La Capella de Sant Corneli acull fins l'11 de setembre l'obra Ruixat de lletres de l'artista barceloní Joan Brossa. La mostra consta d'una refrescant obra escultòrica i d'una esquemàtica biografia de l'artista, fet que otorga un aire innovador a l'espai santcornelià. La regidora de Cultura de l'Ajuntament, Mercè Alsina, considera que Joan Brossa és la figura clau per clausurar l'actual temporada d'exposicions. Des dels programadors, el que han intentat amb aquest cicle ha estat fer una presentació dels artistes que han treballat dintre del món de l'art conceptual en aquests darrers anys, i a partir d'aquí doncs, han presentat exposicions del Jordi Benito, Francesc Abad, el Pere Noguera i altres, ara sí de memòria. I evidentment, si el que buscàvem era una representativitat del que ha estat el món del conceptual en l'art català, evidentment la persona, per la seva trajectòria i per la significació de la seva obra que havia de tancar aquest cicle, no cabia cap mena de dubte que havia de ser el Joan Brossa. I per això, ara que tanquem aquest cicle, doncs, ho hem volgut fer amb una exposició d'una peça que es diu Ruixat de lletres. Joan Brossa, que va néixer a Barcelona l'any 1919, ha destacat en el món artístic a través de les seves poesies visuals i d'importants obres de dramatúrgia. Joan Miró i Antoni Tàpies són alguns dels artistes que han treballat amb un home que gaudeix jugant amb les lletres. Això es diu pluja de lletres. És a dir, és un paraigua on a sobre, en lloc de caure aigua, hi cauen lletres. És una mena de pluja que fertilitza la terra. És el que hauria de ser, que hi haguessin lletres i que ens instruïssin una mica? Jo crec que sí, en un sentit metafòric, perquè si et caiguessin al cap et farien mal. I algunes que són molt dolces no es farien gaire mal. Bueno, però si et cau, per exemple, una B-doble, que té moltes punxes, i si et cau una A també, segons com et caigui, si et cau al revés també et pot matar. Depèn de la caiguda, no? En canvi, una O és més... no hi ha tant material, i té un forat buit, no? Llavors aquesta no fa tan mal. Què li sembla el fet d'exposar en una ermita com aquesta? Ho trobo molt bé, però amb la condició que l'ermita no sigui ermita. Per què? Com significa? Home, perquè jo no faig propaganda de partits polítics reaccionaris com és la religió. Actualment, quan fa una obra, quin és el procés de creació que fa servir? És difícil de dir-ho, es fa una pregunta de saló. De saló? Això depèn. Hi ha vegades que anant pel carrer veus una cosa que et suggereix un objecte, i hi ha vegades que somiant doncs, també somies una cosa que et suggereix, i a vegades que se suggereix per ell mateix. No hi ha una mecànica? No. Actualment, quina és l'obra de la qual està treballant o la que ja està posat ara mateix? Ara m'agradaria fer un poema auditiu amb aquestes campanes que toquen. Jo crec que ens ajudaria molt a l'entrevista. Què li sembla al poble de Cardedeu? Hi havia estat mai? Sí, tinc bons amics. Precisament serà Joan Brossa l'encarregat de llegir el pregó de la Festa Major d'enguany. La lectura serà el dimecres, dia 13 d'agost a les 8 del vespre, al consistori del municipi. Tanmateix, la regidora de Cultura no descarta ampliar l'horari de visites durant la mateixa Festa Major, ja que actualment Ruixat de Lletres només es pot visitar dissabte a la tarda i diumenge al matí fins l'11 de setembre.